estem molt orgullosos d'aquest poble, d'aquest país i de tot el que representa no només tota aquesta gent, sinó polítics tan decents que estan ara mateix a la presó com Oriol Junqueras. Com a anècdota, jo recordo que som molt xerraires i ens trobem molt a gust debatint i discutint. Un dia em van trucar per fer un acte amb ell, un acte que duraria 30 minuts com a màxim, 20 minuts l'alcalde, que en aquell moment era alcalde, 15 minuts el company Toni Mora i 15 minuts jo. Bueno, vam estar 3 hores i mitja i al final quasi ens obliguen a sortir perquè ens agrada molt debat, és una persona amb la que es pot parlar, en què et sents molt còmode amb ell i pots disfrutar dialogant i debatint. Bé, la veritat és que jo m'he trobat amb l'Oriol amb els problemes, amb conflictes laborals, en temes de comitès d'empresa, sobretot relacionats amb empreses de Sant Vicenç. I sempre m'he trobat un home molt proper i que parlava clar i que no ens feia perdre el temps, ni a ell ni a mi. I això és important, perquè els sindicalistes necessitem gent que parli clar. I l'Oriol sempre parla clar, i d'una manera càlida. Per tant, he trobat això sempre en l'Oriol. Doncs una de les anècdotes que recordo de l'Oriol és de la que n'he tret un aprenentatge molt important. I és que a un partit amb una tradició republicana com Esquerra Republicana, amb una tradició d'arrel molt catalanista, doncs no sempre havíem sigut capaços de baixar al Baix Llobregat i d'entendre la realitat del Baix Llobregat i de fet hi havia molta dificultat de poder vertebrar-nos. I una vegada em va convidar l'Oriol a dinar aquí a Sant Vicenç i a més en aquest dinar em va presentar a gent propera a Esquerra Republicana, gent que després ha format part del projecte polític d'Esquerra Republicana mentre ell va ser alcalde i alhora després a la Maite i vaig conèixer gent molt diversa, gent d'aquest país, gent que es creuen també l'esperit republicà del nostre país i va ser un gran aprenentatge perquè a més és aquella manera de fer, aquell tarannà de l'Oriol, aquella manera de sumar persones als projectes, no tant pel seu origen, no tant per la seva condició, sinó per la seva convicció republicana i de construir un país per tothom. Recordo una vegada que vaig venir aquí a Sant Vicenç, ell era alcalde en aquell moment, havíem quedat per xerrar una estona i em va convidar a dinar. Va dir, anem a un lloc que es menja un menú boníssim, aquí al centre del poble, vam estar dinant, vam estar fent cafès i vam estar fins tard parlant. I recordo que ell em deia, home, m'ajudes a obrir el cap, a donar-me punts de vista diferents, no? Crec que és una persona entranyable, ho he dit a l'acte, és una bona persona, però és que no és només bona persona, és una gran persona, el que està passant amb ell és absolutament injust i crec que és un home que es feia estimar, que molts el respectem i jo diria fins i tot que l'estimem. Que cuando estuvimos una de las veces nos dijo que los presos llevaban chapas del Oriol. Esto es muy importante porque vimos unas personas que habían hablado con chapas y no eran ni de un político ni de otro político, eran de los presos que estaban dentro de la prisión y los presos políticos llevan chapa de Oriol Junqueras. Esto es muy importante, eso quiere decir que Oriol Junqueras es amor y junquerismo es amor y no pararemos y lucharemos por ellos y para ellos. Bé, jo amb l'Oriol tinc moltes anècdotes, perquè hem compartit un període important del projecte d'Esquerra Republicana junts. Primer ell com a president del partit i jo com a alcalde i després tots dos al Parlament de Catalunya. Per tant, anècdotes i històries en tenim moltes. Però jo us vull explicar l'última vegada que ens vam veure, que ens vam poder tocar. L'última vegada va ser a la presó ja. Ell era a la presó, jo era a Extremera, i ens vam poder veure i ens vam poder abraçar. I vam estar plorant una estona tots dos junts. Ell m'ho va confessar
després de molts mesos era la primera persona a qui podia tocar i amb qui podia parlar obertament sense haver-hi un vidre pel mig. Ens vam emocionar, però al cap de 20 segons el tio va començar, com és ell, a donar ordres, a explicar coses, a preguntar-me com estava el país, com estava el partit, com estava tot, i vam estar una hora i mitja parlant només de projectes de futur. Així és l'Oriol, sempre se sobreposa de tot i sempre està pensant en quina és la millor manera que tenim per ajudar el país. Aquest és l'ensenyament que ens ha fet sempre l'Oriol i que intentem aplicar també nosaltres allà on ens correspon a mi, en aquest cas a la presidència del Parlament de Catalunya, però allà on hi ha un home o una dona d'Esquerra Republicana, l'Oriol ens ha ensenyat que el que hem de fer sempre és pensar primer en el país, primer en el col·lectiu i després, i en últim terme, en el bé personal. Recordo perfectament una vegada que vaig fer una visita al Parlament i a l'acabar vaig trobar l'Oriol i sabent que jo era regidora a Reus, les primeres paraules sempre van ser preocupar-se per com estàvem. I em va dir, Noemí, com esteu a Reus? Doneu molta força a tota la gent de Reus. Amb això vull dir que l'Oriol sempre es preocupa per la resta, sap exactament qui és cadascú, com es troba la situació de cada un dels municipis i per mi això és el més important que té el nostre president, l'Oriol, que sempre té una paraula d'amabilitat per tots i que sempre ens té present, i que sempre ens té al cap. I nosaltres ara també li tenim fins al moment en què pugui tornar a ser lliure i pugui tornar amb els de casa seva. Jo he fet d'alcalde de Sabadell durant 2 anys i tot el que he pogut aprendre quan feia d'alcalde ho he après de l'Oriol. És més, vaig ser candidat perquè a casa seva, mentre menjava llenties amb ceba del seu hort, em va dir que tornés a presentar. I també, el primer acte que va venir a Sabadell, se li va escapar que el seu alcalde preferit era l'alcalde de Sabadell en aquell moment, jo, però va ser molt hàbil i va dir que la seva alcaldessa preferida era la Maite, que era l'alcaldessa del seu poble. Va ser que en les primeres trobades que vam tenir, que ens vam conèixer, jo, clar, lo admiro molt i lo admirava molt. I me va sorprendre perquè ell me va demanar que, si us plau, l'ajudés, perquè pensava que gent com jo, que sóc un català que ha nascut a Montevideo, teníem que ajudar perquè aquest país i la república puguin ser possible i convidar a molta gent com jo. I realment vaig quedar sorprès perquè en realitat era jo el que li venia a demanar ajuda a ell i ell me va demanar ajuda a mi. Doncs jo de l'Oriol recordo que és una gran persona, recordo que és un gran pare pels seus fills, va ser, jo crec, el millor alcalde que ha tingut Sant Vicenç dels Horts, és una persona que sempre se n'ha ocupat de tothom i de tots, malgrat anar molt cansat, malgrat tenir moltíssima feina, sempre tenia unes bones paraules, un com estàs, com ho porteu. Amb la televisió local ens va ajudar moltíssim, ens va, diguéssim, assessorar, ens va aconseguir que tots els papers estiguessin en regla i sempre estava molt pendent de nosaltres. I a nivell personal jo amb ell sempre he tingut una molt bona relació, me'l trobo moltíssim a faltar, us podria explicar moltíssimes anècdotes, però bé, us vull fer arribar això, que és una persona que, com tots ja sabeu, un àngel de persona amb una força vital impressionant, que sempre té una lluita constant per millorar la vida de les persones, sempre molt preocupat perquè aquest país vagi endavant i és, en definitiva, una de les millors persones que conec i és injustament empresonat. Esperem que aviat pugui sortir de la presó i ens pugui tornar a omplir de vida i donar-nos la força que necessitem per tirar endavant. Els exiliats, els hostatges polítics que hi ha a les presons de Madrid. Avui reivindiquem la democràcia,
l'expressió lliure de moltíssima gent diversa. Tot va començar després de que l'Estat i la seva justícia, lluitarem sempre per la llibertat, que n'hi haurà persones com nosaltres que lluitaran per la llibertat. Passen dies, passen setmanes, passen mesos i guanyen amics. Això és junquerisme. Abraçar a tothom. Estimar a tothom. Estimar un país que és divers i que té diferents procedències, diferents orígens, diferents maneres de pensar, diferents maneres de ser, però que s'ajunta, que suma per un projecte de futur, per la república que anhelem, per aquell projecte de futur millor pels nostres fills i els nostres nets.